Hola, aquest és un vídeo per ajudar a estudiar mitjançant flashcards. Així que, endavant! Repassem què en saps sobre la plaça del Diamant. Comencem! Quina és la primera part de l'estructura de la plaça del Diamant que va des del capítol 1 al capítol 6 i a quin període històric correspon? Doncs aquesta part rep el nom d'identitat i alteritat i correspon al temps que precedeix la Segona República. Quina és la segona part de la plaça del Diamant que va del capítol 7 al capítol 24 i a quin període històric correspon? Doncs aquesta part la podem anomenar els coloms i la maternitat i correspon al temps de la Segona República. Quina és la tercera part? Que va del capítol 25 al capítol 35 i a quin període històric correspon? Doncs efectivament, aquesta part rep el nom de la Revolució i correspon a la Guerra Civil. I finalment, quina és la quarta i última part de la plaça del Diamant, que va del capítol 36 al 49 i a quin període històric correspon? Doncs aquesta part es diu l'alliberament i correspon a la postguerra. Anem allà. Quin acte de Quimet simbolitza al màxim l'autoritat masculina i l'alienació de la protagonista a l'inici de la novel·la? Doncs efectivament, el primer que fa Quimet és que li canvia el nom de Natàlia a Colometa. Com sent Natàlia la maternitat durant la seva relació amb Quimet? Doncs Natàlia la sent com una agressió, un episodi més d'alienació i pèrdua de la identitat. És com si fos una invasió. Quin és el punt culminant de la desesperació de Natàlia durant la guerra, que la porta a pensar en una solució tràgica? Doncs sí, pensa matar els seus fills amb sal fumat i després suïcidar-se. Qui salva Natàlia i els seus fills de la misèria oferint-li treball i més tard matrimoni? Efectivament, el seu salvador es diu Antoni Ladroguer. Quin acte simbòlic realitza Natàlia al final de la novel·la per desfer-se del seu passat amb Quimet? Això és. Natàlia escriu el seu nom, Colometa, amb un ganivet a la porta de l'antiga casa per a desfer-se ja d'una vegada per totes del seu passat. El llenguatge de Natàlia a la novel·la és una reproducció fidel del català popular de l'època o una estilització literària? Doncs és un català popular i col·loquial estilitzat, profundament expressiu, ric i amb un intens caràcter poètic. La protagonista de la plaça del Diamant passa per 3 etapes nominals, és a dir, 3 noms. Quines són? Doncs fàcil. Primer es diu Natàlia, clar, en la seva joventut el seu nom és Natàlia. Després Colometa, que és quan coneix a Quimet i es converteix en la seva dona. I ja finalment Natàlia, en l'etapa de maduresa, quan ja és la dona d'Antoni. Quin paper compleix la senyora Enriqueta en la vida de Natàlia? Doncs actua com una mare substituta i amiga, sent la seva confident i consellera. Com contrasta el caràcter dels fills de Natàlia, Toni i Rita? Doncs podem dir que Toni és més casolà i tranquil, mentre que Rita és més forta, aventurera i agosadada, i s'assembla molt a Quimet. Qui és Julieta i quin model de dona representa la novel·la? Doncs Julieta és una amiga de Natàlia que es fa miliciana i representa un model de dona independent i forta. En quins barris de Barcelona se situa principalment l'acció de la plaça del Diamant? Doncs podem dir que se situa als barris de Gràcia i Sant Gervasi. Quina característica de l'estil oral és l'abús de la conjunció i és a dir, utilitzar moltes oracions amb i, creant un predomini de la coordinació sintàctica? Efectivament, polisíndeton. Què simbolitza el quadre de la senyora Enriqueta amb llagostes amb cap d'home i cabells de dona? Simbolitza la desaparició de l'oposició entre sexes i la igualtat entre homes i dones. Quin és el simbolisme principal dels coloms a la novel·la? Què signifiquen? Són el símbol suprem de l'opressió que experimenta la protagonista, un paral·lelisme en la maternitat imposada i els conflictes socials.
Què simbolitzen les balances dibuixades a la paret de l'escala del pis de Natàlia? Doncs simbolitzen el caràcter desigual del matrimoni en Quimet i l'equilibri que Natàlia busca en la seva vida. Què simbolitza a la plaça del Diamant l'embut? Doncs al·ludix a una vida plena de dificultats cada vegada més intenses, un camí que s'estretix a poc. I fins ací les preguntes. Moltes gràcies!